La Diputació ha presentat el Pla de Suport Econòmic a les Mancomunitats i el de Serveis i Obres Municipals per als municipis de més de 50.000 habitants, una injecció de 2,5 milions d'euros que s'aprovarà en sessió plenària. En aquest sentit, la vicepresidenta ha incidit en l'autonomia dels alcaldes i alcaldesses a l'hora de decidir l'ús que fan dels recursos i en el canvi del model d'assignar les ajudes. En les ajudes reglades que estem repartint des que nosaltres estem al govern pugen a 83,9 milions d'euros al 2017, mentre que l'any 2014, que va ser l'últim que governava l'any complet el Partit Popular, eren 23,6. Aquestes ajudes reglades, entre les que s'inclouen el SOM o el Plans de Mancomunitats, evidentment permeten lo que vos he comentat, potenciar l'autonomia municipal. Arriben directament als ajuntaments i els ajuntaments, alcaldes, regidors i regidores, decidissen on volen invertir-ho. I les ajudes no reglades, el que venien dient els convenis singulars, que en l'any 2014 eren 34,4 milions d'euros, en l'actualitat s'han quedat en 2 milions d'euros. I amb aquests plans, pues, lo que volem una vegada més és mostrar que per a nosaltres tots els ciutadans i ciutadanes de València són igual, visquen on visquen en els pobles de la costa, visquen proper de l'àrea metropolitana, visquen en l'interior, i lo que volem és que el benestar arribi a tot el món, i sí que ens complau moltíssim quan s'ha fet territori, que estem molt acostumats tots els diputats i diputades a fer-ho, veure com els nostres alcaldes i alcaldesses tenen claríssim que el primer són les persones, que s'han acabat les grans obres, les obres faraòniques s'han acabat, i que l'important és invertir aquests diners que arriben no reglats de la Diputació en aquelles xicotetes coses que fan gran un poble. En una línia molt similar s'ha expressat el diputat de l'àrea de cooperació municipal, Emili Altur, qui ha assenyalat l'impacte de ciutats com Gandia i Torrent en la configuració de la província. El que avui vos presentem i que s'aprovarà demà en el plenari és el que denominem el pla SOM Plus, o SOM de més de 50.000 habitants. Bàsicament afecta a 5 grans localitats de la província de València, com són Gandia, Paterna, Sagunt, Torrent i la pròpia ciutat de València. Hem volgut en aquesta legislatura, va ser una aposta de l'equip de govern, que aquestes 5 ciutats, tot i que poguera eixir-se de l'objectiu que és la pròpia Diputació de pobles menors de 20 anys, de 20.000 habitants, poguen tindre ajudes, donat que també pertanyen evidentment a la província i contribueixen molt a lo que és la configuració de la Diputació. Pel que fa a les mancomunitats, rebran 500.000 euros per part de Diputació. Per part de la Diputació, En este pla, el pla de mancomunitats, és un total de 500.000 euros, on es repartiran a les 25 mancomunitats que n'hi han i que s'han presentat en este pla. Les subvencions o les ajudes van dirigides completament a gasto corrent. Això són aquests 500.000 euros. Hasta 5 milions i mig, que és distintes àrees, la Diputació invertix en cooperació, patrimoni, assessorament, cultura, benestar social, serveis socials, memòria històrica i deports. Però el pla d'avui són 500.000 euros per a gasto corrent, pràcticament per a gasto d'administració, perquè ells puguin consolidar-se i ampliar el que és la seva tasca administrativa. El Pla de Mancomunitats pretén fer front a la despoblació, a més de consolidar els nuclis urbans de les zones rurals, així com assegurar l'accés de tota la població al conjunt de serveis mínims i millorar les seues condicions de vida.